Avui amb aquests ingredients farem una nova versió d'un rap a la marinera, un rap a la cassola, no un suquet de rap perquè no té patates, però bueno, rap amb musclos i cloïsses. Comencem la recepta del rap marcant-lo breument pels dos costats. Per fer aquesta salsa hem fet un sofregit de ceba durant 20 minuts i hem posat 2 cullerades de farina, hem mullat amb el mig litre de brou de peix i ho hem deixat coure 10 minuts. I ara hi posem la picada. Portem a ebullició la salsa i recuperem el rap, els musclos i les cloïsses que ja havíem obert prèviament i li donem 3 minuts. I aquí teniu, rap a la marinera amb musclos i cloïsses.